declaracions en manera dels diners que s'han recordat, que en principi són 230 euros, Alfred? I tres parelles, 230 euros. Val. Són tres parelles, són parets, per tant, parets, cada ronda una parella que ha descansat. Una altra cosa, són tres partides a 100 punts, 100 punts, 100 punts, a 100 punts, vale? 12 mans o 50 minuts, d'acord? Pues, dit això, anem a començar el sorteig. El divendres abans del començament de lliga d'hivern, que comença la setmana que ve, se fa el torneig a benefici de la Junta Local de l'Associació contra el Càncer. Aquí tenim dos representants i ara mateix ens hauríem de fer entrega del que s'ha recaudat, que si no m'equivoco són 230 euros, 23 parelles, que hi ha hagut a 10 euros cada parella, 230 euros que el Club de la Botifarra cada any ni bizu, ni transferència, ni...